Benvinguts al Friki Online Càpsula 635. Ens en anem a Panini, ens en anem al manga i ens en anem al segon volum de Eden. Com bé ens deia Renzo Foga, un dels eh, nostres seguidors, vaig confondre, vaig dir que eren dos volums, no, seran nou volums. Què passa? Per què vaig confondre? Perquè Planeta en el seu moment va començar la col·lecció en els anys eh, 90, finals dels 90, i la va deixar tallada. Per fi, Panini l'està traient sencera i per tant seran nou volums com aquest, nous totxacos com aquest. Què passa amb aquest número 2 d'Erico de, de Endo, aquest autor que ens porta aquesta obra realment potent, brutal. Per mi un dels eh, mangues més potents que m'he llegit i que recomano molt a tots els fans de la ciència-ficció, l'acció i també de les històries amb molta càrrega tant filosòfica com metafísica, com teològica, com política. Tindrem aquí molt de tot i eh, realment amb un dibuix brutal. Eh, amb un dibuix realment molt, molt, molt xulo, format de lectura eh, nipó, o sigui, d'esquerra a dreta, o dreta a esquerra, sembla que al revés és igual, sou dislexi. Eh, com els mangas, o sigui, que es llegeix començant per aquí. I eh, aquí tenim mm, dos arcs argumentals grans, un primer que és aquesta batalla que estan fent els nostres protagonistes. Recordem que això és un món futur, hi ha hagut una gran pandèmia i uh, la població, hi ha hagut aquest virus, etcètera, etcètera, i hi ha uh, diferents uh, faccions militars. En aquest cas, uh, els nostres protagonistes estan junts amb, amb, entre segrestats i lluitant amb un comando de nòmad, que és una, una força uh, paramilitar de... de, de de mercenaris, ells estan amb aquests, i després hi ha els, els, els grans xungus, i en aquí tindrem una batalla brutal, un enfrontament eh, molt tàctic, amb molta història militar, on tindrem també flashbacks d'alguns dels nostres personatges que ens anirem coneixent. I un final d'aquest primer volum, que us dic que m'ha posat eh, la pell de gallina, m'ha fet fer dos o tres crits de «Hola! Vale! Buf!», en el final de la història, que són brutals. Després aquest eh, segon llibre que tindríem aquí dins, aquest segon arc argumental, en aquí ens tira a fer un gran flashback d'un dels eh, nous protagonistes que hem trobat. Ens explica la seva infància i per què és ara una espècie de màquina assassinat. Eh, realment enganxa molt, molt bo eh, i eh, molt, molt ben dibuixat i molt ben narrat. Amb molta història enrere de la història, ja, ja us dic, hi ha molta carga política, filosòfica, etc etc amb uns diàlegs molt potents també sobre intel·ligència artificial, sobre aquests virus, moltes coses que ens faran pensar en coses que estan passant o que han passat fa re relativament poc. Eden número 2, salut i a llegir mangas.